Barbàrie o barbàrie, estem aquí, estem de tornada, una setmana més, una setmana menys. Estem aquí a les Corts, a Cala Panarra, where the magic happens, portant-vos un programet, fent allò que tan bé sabem fer, una mica de fer el pallasso, una mica de ser la sot de la burgesia, una mica de deixar-nos en evidència públicament i una mica de ser l'únic programa 100% lliure de reformistes. Amb la ressaca del 1 de maig ja passada, i la imatge gravada a la retina de centenars de banderes roges al vent, encarem amb molta il·lusió un programa interessantíssim per tots aquells que som defensors de fer una mica el petardo per la vida, però sempre amb consciència de classe i l'horitzó de la revolució davant nostra. I per això, qui ve avui? El Bob, Edu. M'agrada que em facis aquesta pregunta, Quim. M'agrada, i no perquè la tingués vista, tipus no està escrit aquí, te l'acabes d'improvisar, però avui tenim un convidat de luxe. Ens trobem davant d'una personalitat polifacètica provenent del sud, com nosaltres, de Valls, una de les drag queens més importants de Catalunya, si no la que més, una persona que no amaga mai les seves posicions polítiques i això és un tret que sempre ens fa admirar i apreciar la figura que entrevistem. Ell és Joan Gavàs, Jessica Pulla! Hola, què tal? Ei! Molt bé, com estàs? Molt bé, molt bé. I quina il·lusió com s'he presentat com a Joan Gavàs avui. Hi ha com una part de mi que sent que avui treu el seu alter ego masculí. O sigui que jo encantada. Què has sopat? Que bé. Què he sopat? Encara res. Moltes birres abans de venir, que hem fet junts allà. Això no es diu en directe. Com Déu mana. Bueno, no passa res. Jo menjo noies, menjo molt, concretament. Les amigues ho saben, sí, menjo molt. No com riu. Doncs això, benvingut al programa. Farem, per començar, les dues preguntes clàssiques, que la primera és, quina és la teva barbàrie quotidiana? Te l'has pensat? Barbàrie quotidiana? Ui, en quin sentit? Com? Uah, no te l'havíem dit, eh? No. Portes una hora al bar amb l'Edu i l'Edu no s'ha dignat a explicar-te... No, m'ho dit el guió i aquí insultarem i tal, però no això. Uau. La meva barbàrie, menjar molt, suposo. Menjar-me com tota una bandeja de llangonisses del Bonària per dinar. Molt bé, molt bon producte del Bonària. És el pitjor. Molt bon producte. I no res sexualitzant de Torremolinos, noies. Jo parlo literal de les llangonisses que ven al Bonària. Hi haurà una segona pregunta, que també és la típica que fem, que és què serà? Barbàrie o socialisme? Barbàrie sempre, no? Serà barbàrie. El què? La meva vida? No, la teva ja és una barbàrie. Però la meva també, de fet. Però finalment, tipus, a 15 a 20 anys vista, aconseguirem el socialisme o ens perseguirà la barbàrie fins al final? Jo crec que si no ens fiquem bàrbares ja, poc arribarem al socialisme llavors. O barbàrie ara i d'aquí 15 anys, o si no, caput. No? Vale, llavors jo diré barbàrie, sí. Aplaudiments, molt ben dit. Sí, no? És la resposta que a mi m'agrada que faci. Soc tan llesta de sobte, m'encanto. Vale, doncs dit això, anem amb les notícies o què? Li fotem a les notícies? Va, anem a veure què ha passat aquests últims dies. El Hannah Montana. Sube el volumen. Se viene nova pandèmia. El nou virus del creuer té els experts de la OMS preocupats i a mi amb ganes que em confinin a casa 3 mesets per estar així del chill. El sindicat d'habitatge... Espera't un moment. Vale. La idea és que si vols opinar, si vols pots dir alguna cosa. Estic tan decidint marcar-me un i decideixo ignorar que potser hi ha una nova pandèmia. O sigui, Scream Queen, referència de maricons. Sí, this is me ignoring the verdict. Pues jo igual, jo estic ignorant que potser hi ha un abartivirus o un hentai virus, no sé com es diu, i una possible pandèmia. Literal, o sigui, m'han sortit com 3 tuits seguits en aquests 3 dies o així. M'he vist un vídeo del Simón, no? Si no es deia el Simón, el de l'Almendra. El Simón de Beauvoir. El Simón de Beauvoir, certament. I jo com, bueno, està tornant tot això, per mi són flashbacks del Vietnam, llavors he decidit que no, que per mi no existeix aquesta pandèmia. Següent notícia. No. Edu. Sí, perdó, sí. El sindicat d'habitatge socialista d'Irunya fa una jota reivindicativa durant els Sant Fermines i l'Ajuntament de Bildu els multa amb 1.800 euros. What the fuck? Serrells tallats a destral a mitja asta. Molt fort. Què? Hola. El resum és que han fet una jota. Sí, vull dir, ho he entès, però uau, que fort, no, el govern? Que dolent, no? Gran comentari, passem a la següent pregunta. És que per això pillat molt desprevingut. El comentari dels periodistes era what the fuck. Un estudi fet per mi demostra que el cafè de la Universitat Pompeu Fabra és 20 cèntims més barat que el de l'Autònoma. Tot i així és més dolent. Això és veritat, Marc. No, no és veritat, diuen.
És que sóc noia d'UDL, no puc opinar gaire més. UDL i Complutense en el seu dia a Madrid. Ignorarem aquest detall, vale? Noies, no vaig acabar el màster. Seguim. Següent. Seguim amb begudes calentes. La infusió dormir del Bonària estaria adulterada amb amfetamina. Milers d'usuaris d'arreu del territori mengen techo tota la nit. La què has dit? La infusió dormir del Bonària. Què li passa? Que li han tirat pòssimes. Hòstia, doncs doneu-me noies perquè dormo fatal últimament. Següent notícia. Les nostres fonts, que és el TikTok, confirmen la relació entre el grup musical Minibús Intergalàctic i el president del govern, Pedro Sánchez. El presi ha dit que anirà al concert de l'Oblot, que és demà, i que textualment he pillat espitiqueta, el plan és posar-se perro. Jo aquest grup no el coneixia des que l'altre dia em va sortir un vídeo del Perro Sánchez dient alguna cosa d'ells. És que això és la no vaig personalització. ni parar-me a escoltar-lo tampoc, confesso. Pues a mi m'agraden molt. Bueno, tu tocaves des d'aquí la una pandereta. abraçada a Minibús Intergalàctic. S'ha de dir no? que el Quim tocava la pandereta en Minibús Intergalàctic, que és una cosa molt estranya de tocar. Jo vaig ser panderetero. Toquen la pandereta? Jo era el panderetero fins que ja no ho he sigut més. Panderetero o panderetista? Panderetista. Però ets panderista en sèrio? Hola, i Sí. ara ja no que el Perro Sánchez. Clar, Ara perquè- estava tot calculat. Va estudiar pandereta a l'ESMUC, Uau, ets una autoritat en el món de panderetístic. Següent notícia. Següent notícia, Edu. Policies a les aules. Des del Departament d'Educació informen que alguns s'han encallat amb el cicle de l'aigua, però que a l'hora del menjador s'ho han acabat tot. Gomet verd. Molt bé. I fins aquí les notícies. Moltes gràcies. Aplaudiments. Ole, 13-12, noies, ara i sempre. Bueno, també la podia comentar, la notícia. Que, vull dir, sí. No cal, poder no cal. Podem parlar d'això. O sigui, ara tenim una... Ara ve el que es coneix com l'entrevista, que més que una entrevista serà una xarleta, una mica... De amiguitos, Nosaltres no? anem traient temes, anem traient diferents històries que ens ve de gust comentar amb tu, i tu dius la teva, si et fa pal parlar d'això pots dir... Vale, em fa pal. us ho dic tal qual, fantàstic. De fet, tens un Però botó sí, vermell aquí sota que el pots pitjar si et fa pal. Duix. No, que m'ho estic passant molt bé, estic molt content d'estar aquí. Som-hi. Podem començar, és canviar una mica la distribució que hem fet, però potser podem començar parlant d'això dels policies a les aules. Comencem-hi, sí, clar que sí. Ja veureu, comencem la polèmica meva, molt bé, així m'agrada. De fet, no només és això, sinó que ahir o abans d'ahir hi van haver dos policies que es van infiltrar a una assemblea de profes, que és una cosa que és fort, increïble. això, I a part... Què vols saber? T'infiltres a una assemblea de profes i què vols saber? Si va a Pilates la Mari Carme de català. És que és una cosa... Però que els han pillat molt ràpid, que dius també, tio, quina policia que tenim. Però també, és que no? són una mica senyor Barnes amb la samarreta a la calavera. Sí, no? Jo me'ls imagino entrant així als puestos. En plan, com a les escoles, no? Xaval, compa, saps? I el xaval dient, però tu qui ets? En plan, deixi'm en pau, saps? Podria ser el meu pare o el meu tiet cunyau, saps? Fora. Jo crec que no es nota, tio. Pel nivell intel·lectual, jo crec que són els bueno, a veure, clar, tenen un CI qüestionable, no? Però, hòstia, Déu-n'hi-do. Quina por, realment, i quina angoixa. Jo he vist policies que quan et fiquen la multa no saben comptar fins a 10, bueno, ja, però... Fora els posiliers de les aules, ja us ho dic ara. En qualsevol cas, aquests paios van dir com que volien portar pistola, tipus a l'institut, a les aules. Ai, mira... O sigui, com algú li estava dient, podeu venir, com us podeu infiltrar, però no porteu pistola. No per si algun alumne us detecta, com en plan, aquest alumne... I ells van dir que volien anar amb la pistola, Ells van dir que clar, que volien anar amb la pistola per si de sobte el Joan Roger, de segon de l'ESO, se li acudeix com per bueno, fora. Si veuen un alumne migrat que li fotran un tret al cap perquè els encanta fer això, no? La policia fotre trets a la penya migrada. Fan coses d'aquestes. Ja ho he dit. No sé per què exactament. Denunciada. Bueno, dit això, com l'entrevista o la tertulieta l'havíem preparat amb una sèrie de blocs temàtics. Bé, que no ens ho havíem preparat massa. Que no blocs temàtics. El primer bloc és un tema que és el català, la llengua. Anda. Tu sempre reivindiques la llengua, no? Sí, no n'he parlat mai. Anem com més enllà de la típica pregunta que et fan sempre de ostres, ets drac i ho fas en català. Per què? Perquè parlo en català i ja està. Com el que ens interessa més parlar és una mica de quina és la teva opinió de la salut del català, com realment estem tan malament, perquè aquí a la taula l'Edu i jo tenim posicions una mica diferents, com l'Edu és més... Espanyol. No. L'Edu és més derrotista de
desapareixerem, no sé què. I jo sóc més de l'opinió de dir, tampoc, o sigui, no estem bé, però tampoc estem tan mal, com hi ha molta producció cultural, més grups que mai, més gent reivindicant que mai, com per fer aquest dic de contenció, i penso que potser tampoc estem tan malament. Com dins, nosaltres mateixos tampoc tenim una opinió formada o una opinió conjunta. Tu com ho veus? Ens ha assessorat un lingüista, que ens ha dit tampoc estamos tan mal, ens ha dit el lingüista. I en castellà us ho ha dit. Sí, imagina't si estem. Ho tenim fumut, No, o sigui, sí que és veritat que jo, sent una mica optimista, sorprenentment sent-ho jo, sí que últimament veig com molts llocs que ni que sigui una mica un oasi o una distòpia existeix com una necessitat o com un vinc a defensar-ho molt, no? O sigui, jo vaig estar al Correllengua de les universitats, es diu Correllengua Germanat Universitari, no sé com es diu exactament. Vaig anar a la UAB a fer una taula rodona, però independentment de que vaig fer una taula rodona per enèsima vegada parlant del mateix, era com tota la programació que es va fer durant aquella setmana o aquell dia, no sé quants dies va ser, ara mateix ho desconec. Però va ser com un bri d'esperança de dir que guai com que hi hagi tant de jovent amb tantes ganes de defensar la llengua i reivindicar-la i reivindicar la cultura popular, perquè jo l'última vegada que ho vaig veure amb tanta il·lusió i un punt tan massiu era quan jo anava a la Universitat de Lleida, no? I de dir, i clar, a mi m'ha pillat amb tot el tema del referèndum, l'1 d'octubre, bla bla bla, i dic, hòstia, anys després, quasi una dècada després, veus que segueix havent tant de jovent així, doncs fa il·lusió. També vaig estar a la Campa Llengua de Mallorca aquest any a Manacor i també vaig veure com que el jovent està com mínimament conscienciat i organitzat, no tot evidentment, però hi ha una part que sí, i que també vaig estar al Correllengua Valls, història, doncs també veia com un punt com molt xulo de dir, ostres, que realment no només hi ha les tietes processistes que segueixen aquí amb el llaç groc reivindicant alguna cosa, sinó que també hi ha com tot un jovent que té ganes de fer coses i defensar-ho, no? Evidentment també si ens fiquem pessimistes doncs també hi ha tota una part de jovent que ignoren el català totalment, que tenen un posicionament polític bastant qüestionable tirant a dreta i extrema dreta, però prefereixo jo també quedar-me com amb aquest punt de dir, vale, gent més jove que jo té un interès, no estic sent l'última generació que té un interès en reivindicar la llengua i ser conscient d'això, llavors mira, m'intento aferrar. No em conformaré amb les engrunes que em dona Rosalia, per exemple, o un artista que pot tenir un mínim ressò internacional que diu un t'estimo, després fot unes faltorres d'ortografia que flipes al seu concert quan hi ha traducció simultània, testimoni d'aquestes faltes, horrorós, però sí que em vull quedar com on hi ha aquests espais de mínima organització i mínima consciència real. Clar, com a la vegada, si ho poses en una balança, com és veritat que la gent surti a córrer, hi ha gent que ha sortit a córrer per primera vegada a la seva vida per la llengua. És fort, i sense Strava més. Sense Strava, clar, o sigui, no han pogut publicar-ho després a les stories. Que fort. Però més enllà d'això, és com jo a vegades em trobo en una situació de, hòstia, pensar, joder, el problema de la llengua en realitat no és una qüestió de que no es facin polítiques públiques perquè la gent parli català, que se'n fan. Vull dir, com s'ha fet polítiques públiques amb el govern d'Esquerra Republicana, amb el govern de Convergència, bueno, de Junts, i s'han fet polítiques públiques inclús amb el PSC més catalanista de Maragall. Igualment, com la situació no es reverteix. Per tant, el problema del retrocés de la llengua igual no es soluciona simplement mitjançant polítiques públiques convencionals, no? Que falten polítiques públiques, això és evident. Sobretot tenint el govern que tenim ara del PSC, tant a la GN com aquí a l'Ajuntament de Barcelona, on sigui. Vull dir, falta, i aquesta gent, si el nostre propi president diu Lérida en comptes de Lleida, ho tenim fumut, no? Ja sense anar tan lluny. Que a mi això em sembla ofensiu a títol personal en molts aspectes. Però, clar, vull dir, si des dels governs ja no es fa, doncs és el de sempre, una organització popular. I evidentment s'haurien de fer més polítiques i també toca aquest punt de... No sé com explicar-ho sense que soni estrany, però com aquest punt de no... Doncs no, ja parlo català, no? I jo no penso canviar perquè tu et doni la santa gana, no? O sigui, evidentment adaptar-me a qui ve de fora, que té ganes de formar part d'aquesta societat i aquest país, però tampoc baixar-me allò els pantalons sempre, no? I també com... Si des de les institucions i les polítiques no està sent possible que tu puguis accedir a aprendre català o a parlar-lo de manera fluida, doncs organitzem-nos com a poble i com a classe treballadora i com a proletariat o el que sigui per ajudar aquesta gent i fer-los un espai amigable sense que ho veguin com hostil, que de sota ens fiquem fermes en no, parlo català i a mi no em baixes del burro, no? O sigui, també és un tema que jo parlo sense cap fonament, i parlo a partir de que a mi se m'ha assignat el rol d'activista per la llengua per ser travesti, però... Nosaltres tampoc tenim cap fonament sense ser travestis, vull dir. Clar, però hi ha moments que em fa com terror perquè penso, bueno, podríeu ser molt bones travestis si us ho proposéssiu. Tu tens un nom pensat, de fet, Quim. Teniu noms pensats? Jo era Drag Kim. Bueno, però pot ser Drag King, Es pot ser Drag King també, Jo em vull dir Butifle. Aquest és meu també.
Et ficaries un padding per tenir un cul així quilomètric. I l'altre vaig pensar Carme Nyola. Carmanyola és divertit i el teu talent show seria tu cuinant, jo que sé, unes torrades. No, bueno, ensenyar-vos a fer patorrats, saps? Jo me l'imaginava com una regidora del PSC. També. Fent unos caracoles a la lata, com dirien allà, no? En comptes de caracols a la llauna. Bueno, en fi. Com la típica persona de l'administració que sempre es porta un tàper per menjar. Sí, el personatge de la Clara Segura Vinagreta de l'administració pública, no? Molt ben pillat. Una mica la mateixa referència cap al sí. Bueno, en fi, perdó per aquest body painting, no el faré mai més. En qualsevol cas, a mi em dona... Jo anava més com per la idea de que el problema del català és un problema vinculat clarament al capitalisme en si mateix. Com la idea no, de que... 100%. I jo ho visc molt des de la meva disciplina artística, no? Que a mi, com des del primer moment en què jo em vaig mantenir ferma per inèrcia pel fet de ser catalanoparlant ui, però si en castellà arribaràs a més gent perquè estàs parlant català, i era bueno, però és que no... És que no sé parlar castellà. No el sé parlar. 2, també penso, però és que jo vull estar còmode dalt d'un escenari, llavors... Evidentment, si vaig actuar a Madrid o a una ciutat de l'Estat que el català és que ni saben el que és pràcticament, doncs no em ficaré a parlar en català 100%. Evidentment colaré coses o colaré números en català, però no... Doncs intentaré també adaptar-me perquè és el que toca, perquè estic a Espanya. Però hòstia, com... A on? Espanya. Vale. Ja està, no ho diré mai més, vale? Noies, perdoneu-me. Però sí, no sé, o sigui, jo crec que també hi ha un punt com molt capitalitzat, no? Bueno, però és que inclús amb el castellà també passa. Vull dir, veient com està Barcelona de gentrificada, que pràcticament sembla que necessitis més l'anglès que el català o el castellà per parlar i per viure aquí. Vull dir que el castellà té molts més privilegis que el català, evidentment, però és que hi ha un punt on inclús a mi em frustra el personal, sobretot amb el meu gremi, no? De dir, és que les festes o l'entreteniment queer és que pràcticament és que ja ni el castellà et demanen, vull dir que siguis English pit English, saps? I em fot moltíssim. Llavors sí, evidentment, el capitalisme té culpa de tot, sempre. Doncs passem... Jo crec que d'aquest tema se n'ha parlat, podem tancar-lo. Sí, he dit alguna cosa sense sentit, talleu, perquè no vull que em vetin enlloc. Jo crec que hem de fer com una reserva per persones castellanoparlants de Barcelona. No he entès la broma. Ara anem al tema que tinc, que ja t'ho he dit abans, que tinc més ganes de comentar. Anem a obrir el meló, anem a obrir la caixa de Pandora. Anem a obrir el Molino. Voleu parlar d'això? Us interessa que parlem d'això? Jo el que vull que facis són dues coses. Una, que m'expliquis què històricament ha significat el Molino històricament, diguem, i què ha passat els últims 4-5 anys, o l'última reobertura, i quina visió tens tu i quina hem de tenir nosaltres, com una miqueta educa'm. Vale. A veure, jo també aquí confesso que peco de ser mal historiador, de dir que hi ha informacions que se m'escapen, però ho intento. Tampoc cal, vull dir, pot ser un resumet. Sí, no, a veure, evidentment el Molino, igual que en general l'Avinguda del Paral·lel i el Poble Sec i tots els teatres que han format aquesta gran avinguda, ha sigut un espai de creació artística, sobretot vinculada a la dissidència i la cultura popular, molt important. Durant moltes dècades, durant un segle pràcticament, i si tot va bé, que duri molt, sobretot pel que fa a les entitats més populars, veïnals, etc. Llavors, què ha passat amb el Molino, noies? Doncs que el tornen a tancar. Ningú s'ho esperava. El tornen a tancar, sí, puto cruïlla dels collons, no puc més. L'Edu té 5 anys i ha d'anar al lavabo. Ves. Perquè ves. Ho sento, però no és un gag, no és un gag. Ignore her, she drinks. Després ja s'escoltarà el programa. Explica'm-ho a mi. No, a veure, resumidament el que ha passat... Han tornat a tancar, això és molt... El tornen a tancar el 30 de juny, concretament, perquè es veu que han rebut un parell de denúncies de que la sala a nivell de sonorització està malament, està com l'època de l'any de la Catapum. També et diré que no sé com funciona la regularització de sonoritat i tal, llavors a mi se m'escapen informacions aquí. Però es veu que ja han rebut un parell de queixes de veïnes de que se sent tot, i han dit, bueno, doncs potser s'ha de remodelar i fer obres respecte a la sonorització i insonorització. I algú no vol pagar. BEM, Barcelona Events Musicals, un nom que no transmet cap mena d'interès en gentrificar la ciutat, cap mena d'esto, doncs ha agafat i ha dit, sí, doncs xau pescao, me'n desvinculo. I ara això quina situació deixa? No ho sé, suposo que tornarà a estar obert a concurs, l'Ajuntament de Barcelona pagarà 400.000 pavos trinco-trinco. I si el pillem naltros?
Jo proposo ocupar-lo directament. L'ocupem, ocupem el Molino. L'ocupem tal qual. Ocupem el Molino, va! Tal qual, noies. Quan sortim d'aquí... Noia, jo estic cansada, vull dir, l'ocupació és en situacions extremes, i això és una situació extrema, literal. Quan acabem el programa anem al paral·lel i l'ocupem. És que ja toca, estic fins al papo, vull dir, m'ho converteix en un espai gourmet elitista, no sé quines merdes en vinagre m'avens, senyor la Cruïlla, i no ets capaç després d'encarregar-te'n de la insonorització. Això vol dir que no t'ha importat mai aquesta sala, només t'ha importat per fer parador turístic. I no els ha importat la història d'aquell lloc. Bueno, és que d'entrada mai ha interessat, en pic tu agafes i tens els sants collons, i perdó per dir-ho així, d'agafar i dir, reobrim la sala mítica, però no m'aportes la programació de tota la vida d'aquesta sala i em portes... Jazz em sembla bé, vull dir, no t'ho qüestionaré això, però només m'aportes monologuistes i jazz, tots els meus respectes a les monologuistes i al jazz, vull dir, no estic qüestionant a les artistes. Però... No, estic qüestionant els empresaris que hi ha al darrere, de que tinguis els sants collons de dir és que el que es feia com més de revista, burlesc, cabaret, travestisme, transformisme, cuplet, etc., ja no treu a públic. Bueno, doncs... permetem que t'ho qüestioni això. Exacte. Si no, explica'm per què jo omplo sales, per què jo omplo bars, perquè les meves companyes cabareteres omplen també sales. No et dona la gana perquè no et ve de gust, perquè no t'interessa la dissidència i no passa res, però ves de cara. I a mi el que em molesta és que no vagin de cara i que me converteixis una sala que ha sigut un espai d'ebullició molt important per la ciutat, i no només per la ciutat, per l'estat, i tinguis la poquíssima vergonya d'agafar i dir que això ja no interessa i anem a fer un espai per turistes i per gent cis hetero que, amb tots els respectes a la penya cis hetero, tenen espais a tort i a dret. Vull dir, i nosaltres tenim els justos, i els que tenim moltes vegades és per omplir un cupo o perquè ara estem de moda i perquè omplim també, omplim butxaques. Ets un públic... De què parlem? De Molino. De Molino encara estem. Sí, per exemple, mira, no és el... Has pixat bé, xato? No és el millor exemple, però el Moulin Rouge a París. Pues el Moulin Rouge a París també és un aparador turístic, però segueixen havent una essència, ni que sigui capitalista. Jo no qüestionaria si el senyor del Cruïlla o qui porti ara pròximament al Molino me foti travestis des d'un punt de vista capitalista. Bueno, ho qüestionaré, sí, evidentment, m'hi cagaré sobre, que puto flipes, igual que em cago sobre el Pride, però no qüestionaré les artistes que hi van, perquè també em sembla com una oportunitat de fer coses i al final estem totes en una situació molt precària on l'aigua ens arriba aquí sempre. Llavors, malauradament, hi haurà moments on hauràs de deixar a part els teus ideals i sacrificar-te en aquest sentit. Per això jo no qüestiono mai ni qui està en aquest sentit al Cruïlla, ni qui actuarà al Pride Barcelona, que està en una situació precària com jo, o pitjor, mai. O sigui, jo qüestiono els empresaris que em semblen uns merdes. El tema al final estant, no et caguis en la història del lloc que estàs gestionant. Exacte, per mi és lo important. I sento que hi ha hagut un interès en fer, potser no ha sigut volent, que permetem que ho qüestioni, però sembla que hi ha hagut un interès en fer un borrador d'imatge, no? Com això no ha existit. Bueno, doncs d'acord. L'altre tema que m'interessa molt i que em consta que tens discurs és precisament d'aquesta història del paral·lel, del paral·lel històric com un lloc, una avinguda, però més enllà dels locals, els teatres, els cafès, les sales, tot el que envoltava els veïns que s'ajudaven uns als altres, com tot això tens un discurs que ens agrada molt a nosaltres, perquè si algú no ho sap, aquest programa s'havia de fer el mes passat i per un tema que la porta on guardem el material no s'obria, l'hem hagut de repetir avui. Vam acabar fent birres i ens va fer amics. Barbàrie transparent. Jo recordo el Quim Borrull, aquesta persona d'aquí al meu costat, amb un martell, donant-li cops en aquesta porta d'aquí. Molt fort, i no es va obrir gens. Van passar coses. Llavors, després, com que no vam poder fer el programa, vam dir, doncs anem al bar a fer 45 milions de cerveses i vam tractar una mica aquest tema Jo vaig fer una turca aquell dia. Sí, Després vas anar a algun pas, tu vas anar? Després vaig anar a veure una col·lega, sí. És veritat, ara he pensat. I què tal? Bé, vaig fer un gin tònic allà per acabar de rematar. Traca. Sí, tu portaves una bona turca i vas dir, faig un gin tònic. Exacte, vull dir, dies bojos. De perdidos al río. Però llavors, tornant al tema que havia tret, aquell dia es va comentar això, pots explicar-ho un altre cop perquè és potser és una idea molt romàntica meva, perquè jo també tendeixo a romantitzar tot el que em passa i tot el que he vist. A mi m'agrada pensar que és veritat. Però sí que és veritat que sensació persona externa que mai ha sigut veïna del Poble Sec i m'encantaria. Almenys veient projectes com el projecte Arnau itinerant, no? Veig com que hi ha un interès per part de les veïnes en reivindicar una cultura popular
que va molt més enllà de les tradicions catalanes que coneixem totes, festes majors, festes de barri, etc. I això que inclou? Doncs teatre i si apures, doncs, i concretem en el meu cas o la meva disciplina, com li vulguis dir, teatre de varietats i tot el que implica cabaret, transformisme, cuplet i aquest llarg, etc. Llavors, què passa? Que a mi m'ha emocionat molt les vegades que he pogut participar o ho he vist com a testimoni de veure com hi ha una consciència en les veïnes de que això és una cosa més normal i una cosa més visible i una cosa de la qual estan orgulloses. Llavors, que la veïna del quart del meu bloc és corista d'un espectacle de revista d'Ensenya Cuixa, doncs no hi ha estigma ni prejudici, doncs inclús la veïna de sota li acabarà de cosir la mitja si té un forat, no? O jo què sé, o doncs jo tinc una col·lega, bueno, promo. Jo estaré en un documental Barcelona Retrat pendent, que hi ha un Verkami obert per poder realitzar-se la gravació i producció, que ella sempre explica que, no sé si era el seu pare o la seva mare, vivia en el mateix bloc de pisos que és Camillo, que era un mestre de cerimònies transformista del Molino. I com tot el bloc està normalitzadíssim en què l'Escamillo vivia allà dalt i que inclús feien trobades doncs no sé quin dia a la setmana i anaven a dinar tots a Cal Escamillo. I es provaven el seu vestuari d'escàndol amb lluentons, les seves boes, i feien inclús un espectacle al menjador d'aquell bloc, d'aquell pis. No? Llavors, com potser és una idea molt romàntica meva, però jo penso molt en aquesta consciència de classe, no? De que no hi ha un estigma, no hi ha un prejudici que malauradament hi és i arrosseguem des de la dictadura, la suposada transició i aquell llarg, etc., sinó que inclús dins un barri o dins un nucli més tancat en el sentit que és com més de tu a tu, hi ha com una normalització i un suport molt bonic. I jope, vull dir, jo és una cosa que ja et dic, des d'haver participat en coses amb torna paral·lel, mínimament amb teatre Arnau itinerant i tot això, hòstia, t'emociona perquè dius, que guai les veïnes, quina consciència tenen tan xula. I com no hi ha estigmes, no hi ha prejudicis i tothom és benvingut a ser una petarda i alhora hi ha una consciència de defensar un territori o una zona. Sí. I llavors a mi això m'emociona molt. I penso, no està tot perdut, no? Jo crec que és el gran objectiu fins i tot de la nostra generació de no saps qui és el teu veí, no vius en un lloc i estàs tancat al teu cubicle i ha entrat algú. I l'objectiu nostre és sortir de casa, fer coses al carrer, aprendre al carrer i amb la gent. I jo que sóc un puto ermitanyo que no treguis de casa. Però com precisament això que dius és algú no només en el sentit d'aquest barri, sinó d'arreu de cada lloc, com algú que hem de... I que això també hem de fer. I m'agrada molt a mi aquesta frase i se'm va quedar com molt clavada. O sigui, durant el rodatge del videoclip de Nascuda al paral·lel de Ruïnes i les estripes de Rahola, on jo soc protagonista. Anava a treure aquest tema jo. Un dia estàvem parlant amb elles, sí. 3 dies aixecant-me a les 6 del matí per maquillar-me, noies. Això no ho fa tothom. Has de posar el cartell de promo aquí ara, vale? Maleta, mitges. Bueno, el cas és que un dia ho parlàvem perquè estàvem parlant molt d'aquesta necessitat de recuperar el paral·lel. És que tu parles molt, Jo parlo molt, sóc una cotorra, perdoneu-me. No, ja, per això t'hem convidat. Clarament. És algú despectiu? M'ho dit en mode insult? Vale, no, toma. És que el col·le m'ho deien sempre. Bueno, el cas és veritat, jo tenia molt males notes perquè xerrava i distorsionava la classe. Doncs estàvem un dia maquillant-nos, totes dissociades o desmaquillant-nos, no sé què coi fèiem. I me'n recordo que una d'elles va dir és que el paral·lel no només és la història i com el cabaret en el sentit més pur, anys 30, anys 20 del segle passat, no sé què, sinó que també ho és la veïna que escolta tecno i se'n va de rave també del Poble Sec, no? I també com que si volem recuperar això, que no sigui només tirant al passat, que és molt xulo i jo com a historiadora de l'art m'encanta veure de la Raquel Meller i d'aquestes grandes, però també com donar-li un nou discurs o enfocar el discurs que tenien a una cosa més contemporània. No m'estan fent cas perquè estan canviant el guió, noies, parlo amb altres. Llavors, com per mi és molt important, ties, per mi és molt important com... Que gilipolles, et convidem a un puest i no t'escoltem. No passa res, estic acostumada. Perquè el gilipolles m'escriu coses però s'ho escriu mirant amb ell i llavors jo he de girar el full per llegir-ho. És que va idiota, mare meva, tio. Què t'esperes d'una persona que ha hagut d'anar a pixar al minut 20? O sigui, com... Això sí que molt graciós, pensar que era el moment... Bueno, no ho xivaré per si de cas. Bueno, que això... No sé, que al final és molt important recordar que tot això ve d'una història, però també està guai com que no ens quedem senyits a el que es feia fa un segle, o sigui que els discursos de fa un segle poden canviar, poden millorar o inclús es poden
qüestionar i donar-los un nou sentit, no? I és molt important recordar doncs, que el poble sec no només hi ha d'artistes, no només hi ha les que són molt nostàlgiques del que es feia fa un segle, sinó també hi ha com noves propostes artístiques que si es diu teatre varietats és perquè es pot intentar incloure tot i qüestionar-ho tot des d'aquest punt de vista, no? Llavors, ja està, fins aquí. Aplaudiments! He dit algun sentit? No ho sé, noies. Hi ha gent que parla millor que jo d'aquestes coses, de veritat us ho dic. És que no sé qui preguntar. No sé qui preguntar. Doncs... Puto Cruïlla, resumidament. Aquest és que m'aporten a la Gracie Abrams aquest any. És que, claro, com per no odiar-los, xaval. No sé qui és aquesta persona. Hauria de saber-ho. Millor, vius molt bé. Un any van portar la Kylie Minogue. Com a homosexual de 50 anys en cos de 27 vaig estar molt a favor. I aquí? Qui és aquesta? Alanis Morissette. Jo la vaig veure, l'Alanis Morissette. Perdó, no sé qui és. Aquesta va a Eurovisió, no ho sé. És una mítica. Ho ha dit algun millennial, ho ha dit, segur. No ho sé, no sé qui és. Jo... I a la Halsey, visca el Tumblr, no? Alanis Morissette. Abans hem parlat del Tumblr, noies. Normal people scare me. És que jo crec que el podcast... Normal paral·lel scare me. El podcast jo crec que l'hauríem de gravar al bar. Tipo, com la part bona és al bar i després aquí pues, venim a fer una mica el paper. Un micro d'infiltrat, en plan damunt d'una birra buida. No parlis d'infiltrats avui, Com? Avui no podem parlar d'infiltrats, que estem de dol pel tema dels infiltrats a les aules. Sí. 13-12 noies, ara i sempre. Voleu fer un minut de silenci mentre el Quim es pensa la següent pregunta? No, te l'has de pensar tu. O sigui, jo he conduït el bloc anterior, ara l'has de conduir tu, jo crec. Doncs pues ara mateix estic una mica perdut. Però això no ho pots fer, això no és sèrio, tio. Va, no, és que no és una cosa ja trec jo les castanyes del foc. L'altre bloc temàtic que teníem... No. Un aplaudiment per aquí. Por los quimes. L'altre bloc temàtic que teníem era parlar de com tu t'inclous en l'escena drag, però aquesta escena és una cosa massiva i parlar una mica de com veus la mediatització del fenomen. És a dir, com des de aquí a la nostra ciutat hi ha una tradició concreta, però diguem el que ho peta més a nivell de xarxes, a nivell de números i a nivell de quartos és el rotllo aquest Drag Race, RuPaul's, tota aquesta història i quines diferències hi ha d'això i com a tu t'afecta, què n'opines, bàsicament? Jo opino... que... No, o sigui, sobre Drag Race jo és el que he dit sempre, és una arma de doble tall. És a dir, per una part, guai, perquè gràcies al programa i al reality se'ns han obert moltes portes, no? I a favor de Drag Race sempre diré que podem ocupar molts espais i jo puc estar als espais que estic en part gràcies a que s'ha mínimament normalitzat el drag, concretament la figura de la drag queen, gràcies a RuPaul's Drag Race i a totes les 20.000 franquícies que té arreu del món RuPaul, perquè al final és un senyor empresari. Sí. En el seu dia, doncs, molt bé, però ara doncs, és un senyor que fa fracking, una llàstima. Què és fracking? I que fa explotar terres pel petroli, sí. Què? Uau. Sí. A part de fer TikToks turbios de putos cojones. El calvo fa... Sí, vull dir, ara estic per memes RuPaul, sí. És una persona que fa programes de drag i a la vegada explota petroli. Fa programes de i va tenir una polèmica per ser mig transfobo també. Perquè no volia dones trans a Drag Race perquè deia que feien trampes perquè ja venia amb les tetes posades. Molt resumidament, és veritat, noies, no és criseig, eh? Te n'adones que és com una persona... Ara ja no, ara és woke. Tot bé. Fa fracking woke. És com que tot és absolut... Perdó. És que no es pot parlar amb tu, perquè fa riure l'audiència. No. Però és molt heavy, una persona que es dedica teòricament a la producció d'espectacles drag, no? Com en general. Programes de tele mega massius. Ara fa programes de tele. Ara tampoc actua gaire, fa de DJ vestit de senyor ballant així de manera rara. No estic entenent això, però entenc que fa riure. RuPaul és molt raro en general, vull dir, però té temones. La conseqüència és com que una persona que es dedica a un tipus d'espectacle de l'entorn queer com fa fracking a la vegada. Bueno, és que, a veure, és com la movida... O sigui, s'ha dit woke per aquí.
Fracking woke, claro. Fracking woke. A veure, és que jo ho llegeixo molt com la movida madrilenya, no? Que en el seu dia van ser transgressors i ara són tots uns fatxes. Llavors, per mi RuPaul és una mica el mateix, no? Com en el seu dia surt dels marges i surt sent inclús bastant clapkit més que drag queen, crec, si no m'equivoco, i ara de sobte doncs, és la persona més empresària i més capitalista del planeta dins del que és disciplina drag, travestisme, transformisme, com li vulguis dir. Vale, però Alaska no ha explotat mai petroli, per exemple. O sigui, No, Alaska però la persona, és neonazi. que Que se sàpiga. la zona... Que se sàpiga. No sabem. Que se sàpigui, ella només era una bisexual i dos maricones, però no s'etiquetaven, no? Bueno, en fi, no parlaré. Podem parlar-ne, d'Alaska, tenim temps. Ai, és que no m'he de gust, parla, noies. parla, Vull dir, és parla. parlar de coses castellanes, castellanoparlants, no va amb mi això. Jo mirava l'Sky Mario fa anys, ara ja no. Bueno, sobre Drag Race, arma doble tall, perquè per una part xula, i jo sóc conscient de que en part jo em puc moure a molts puestos i molts llocs gràcies a que pues, Drag Race ens ha normalitzat moltes cometes, perquè evidentment encara hi ha molta feina a fer, i Drag Race és la puntíssima de l'iceberg, i l'altra cara és el que dic de la punta de l'iceberg, no? De, hòstia, hi ha un ventall molt gran dins del que és el concepte potser més anglosaxó de drag, travestisme, com tu li vulguis dir, depèn de la zona, que també doncs, hi ha drag kings, hi ha drag monsters, hi ha drags en general que juguen amb el que volen quan els hi ve de gust i tot, qüestionant tots els gèneres, no només la feminitat, i sobretot no només perpetuant un rol o un tipus de feminitat, que és el que es busca o, si més no per lo general, és el que hi ha a Drag Race, no? Que és molt vàlid i a mi m'encanta i ei, jo vaig a shows de drag queens d'aquest tipus i soc la primera que em veuràs tota l'estona cridar fent així i tirar els piropos i fer ole, perquè jo sóc molt vasto, jo no sé fer llenguatge maricón quan vaig de tio, o sigui, jo sóc molt senyor. Sóc un tiet anant a veure shows drag, és bastant graciós. Però... Sí, no, començo, ole, digue-ho, reina, solta, fot-li gasto, començo a dir-li a la tia mentre es despulla, sí, bueno. És com molt andalús, això. Dir-li ole, de cop. Ja, bueno, és que és un ole bastant hegemònic, bastant ambigu. Fan així. Com amb l'accent obert. Fluid, un ole fluid, sí. Olé. O sigui, que Visca... quan algú es fa mainstream, hi ha algú com en el drag o en qualsevol altre producte, com la tele o l'audiovisual agafa com les parts que són més digeribles o que són més correctes o que es poden explotar més i llavors a l'agafar algú concret deixes de banda moltes altres coses. El que deies abans al Barda, a poc a nivell d'Espanya sí que has dit que els últims anys han anat obrint una miqueta més la mira, però de primeres agafa el que saben que els hi funcionarà, perquè és una empresa i necessiten vendre el seu producte. Bueno, i perquè al final és això, Drag Race ha capitalitzat tant el drag que es ven una idea de drag que inclús dins de les pròpies artistes et qüestiones constantment. O sigui, quan em vaig plantejar començar, jo em qüestionava molt, però perquè deia, clar, jo mirava Drag Race i en aquell moment era molt fan, ara ja no ho segueixo tant, però jo abans ho seguia molt i era aquest punt de, hòstia, és que mira-les que guapes, mira que bé es maquillen, mira que bé ballen, mira que bé cusen, mira que bé ho fan tot, jo no em sé tapar ni una cella, vaig amb tot de roba del chain, o de segona mà, és que no sé ni fer pràcticament un lip sync, un playback, què coi he de fer jo? No? Si no em sé enganxar ni una perruca, si em surt el cabell real per sota la perruca. Però igual pots fer una altra cosa, potser has de trobar el teu forma. I forma. a poc ho vaig anar veient i també doncs, quan vaig estar a Madrid tinc una mare drac allà madrilenya majíssima que és la millor del món, que va anar a un esdeveniment de travestis i jo estava amb un síndrome de l'impostor, clar, no havia fet res encara pràcticament i ella em deia, però filla, però és que totes han començat com tu, sense saber-se maquillar, amb una perruca cutre del Shein o d'on sigui, i roba de segona mà o roba cutre del fast fashion aquest, saps? I a poc vas fent i llavors jo vaig prendre com molta consciència i també vaig aprendre molt a base d'anar veient l'escena i artistes que fugien més d'aquesta norma, o sigui, com aquesta llei, no llei, norma, no norma de Drag Race i que és una bona travesti, que jugaven a qüestionar tot això i vaig dir, ei, que jo puc anar amb bigot i no vol dir que sigui més vàlida que l'altra, puc anar amb el meu cabell real, engominar cap enrere i no passa res, inclús puc anar que la cella se'm cau sola damunt del maquillatge i no passa res. I a poc vaig anar veient que sí, que al final la gràcia és que això sigui vàlid, sigui com sigui, mentre tu tinguis alguna cosa a dir i sigui interessant i qüestionis alguna cosa, no? Perquè per mi és molt més important qüestionar alguna cosa a partir del que fas que no al nivell de polit. Evidentment, jo veig una travesti que és polida de cap a peus i se'm cauen les calces com a terra. Canònic. Inclús m'emociono de dir, uau, d'on vens tu, que perfecte ets, em faràs inclús ràbia, no? Tu no camines, tu flotes, però
que al final també veig una mamarratxada com més mal produïda, moltes cometes. O més punky, o més puncarra també. Com les raoles. Que per això m'he adonat això, que molta gent com més de la puncarra, des de que vaig començar a sí, et volem a tu i jo. Deu ser pel discurs, però no només era pel discurs, era perquè jo era doncs, com perquè que era tan, transmets com que era això. Terrorífica de cara. Sí. No? Si no visqueu les fotos que em van fer en aquella entrevista a VilaWeb, terrorífica de cara. Llavors, clar, la gent deia transgressió. No, noies, que no em sabia maquillar. Ara no en sé tampoc, però la cella m'aguanta, que això és un detall bastant important. Però sí, o sigui, és una arma de doble tall. I pilota a favor de Drag Race, que és el que comentava abans al bar, sí que és veritat que Drag Race als Estats Units no ho sé, perquè evidentment parlant de la història americana, Stonewall és el seu rotllo, i el món drag de tota la vida, que em sembla fantàstic i també m'inspiren moltíssim, però Drag Race Espanya sí que és veritat que les últimes temporades ha sabut jugar molt la carta, ni que sigui molt per sobre de parlar del transformisme d'antanyo de tota la vida, portant la temporada no aquesta, sinó l'anterior a transformistes de tota la vida que segueixen en actiu, inclús a participar en algun repte. La temporada última, petit spoiler, em sap greu, noies, la guanyadora és una icona de Torremolinos que porta quasi 15 anys, crec, si no m'equivoco, treballant, que jo ja sabia qui era d'abans de Drag Race i és com un que fort que estiguis i que fort que guanyis perquè ets una icona i una referent per moltes, i em sembla molt interessant que ho vulguin jugar i fer-li justícia, no? Perquè al final també és dir, vale, venim d'un producte purament americà, que és aquesta franquícia que l'hem portat aquí a l'Estat, però també anem a recordar que nosaltres venim d'una altra tradició, o d'una tradició que és compatible amb l'americana o amb la capitalització, i que et sortint com a bolet 5 artistes que fan el mateix que veuries a Kansas, a Nova York o al Quebec, saps? 2 últimes preguntes. Sí, perdó, m'enrotllo vull que em molt aquí. responguis com sí o no. Vale, ui. Tot el que has fet abans has de controlar-te, només pots dir sí o no. Primera, t'apuntaries a un programa d'aquests així massius? Has de respondre sí o no. Merda, és que jo aquí vull fer matisos. No pots matisar. O pots sí o no, potser. Potser. Després desenvolupem. I l'altra, m'ajudaries a mi a fer Carmanyola? Sí. Molt bé, aplaudiments. Doncs dit això, obert a tenir filles drag, noies. passem a la secció de l'Edu. Heu d'aplaudir ara un Hi ha moment. una sintonia o alguna cosa? Súbeme la ràdio. Tenim un convidat molt especial d'última hora. Ens acompanya un crític musical italo-català, articulista habitual de la Gazzetta del Clavicordio, la revista musical més coneguda d'Itàlia. Amb tots vostès, Riccardo Mastropiero! Pep Velasco de Figaflaues. Ole, aplaudiu-lo, noies. Buonasera, Riccardo. Un drag king. És veritat, fem intercanvi. Drag Kings Drag Race. Bueno, buongiorno. Sandro Botticelli, noies. Buongiorno, buon dia. No. Hola Riccardo, com estàs? Estic in condizione difficile. Estàs malalt o alguna cosa? Què et passa? No, stavo disfrutando un disco poco conosciuto, no? Un gruppo italiani che mi aggrada molto, molto. Mi quito la ugliera, perché stiamo qui. No è di notte, no? La gafota. Teniamo claro. luce, no? Stavo disfrutando di un gruppo musicale molto poco conosciuto, no? Un gruppo italiano che mi aggrada molto, molto, che si chiama La Formidabile Banda di Giorgio Papanata e Cagiottone Magico. Il suo primo album era un'approssimazione della moderna alla discussione formale del shock entre l'art costumista e l'art consumista. Utilizza un suono nettamente prossimo al jazz rock genovese. Llavors, quan stava despugliato nel sofà mirando nostalgicamente per la finestra, ascoltando la terza pista del disco, il Coccodrillo Montessori, m'he dato cuenta, Kim. De què? De què te n'has adonat? Tengo depressione. Ui, però, bueno, se'n parla poc de la salut mental. No, se'n parla massa, Kim, vale. se'n parla massa. No creus que estàs frivolitzant, Mastropiero, amic Mastropiero? No. Vale, d'acord. Expliqui'ns una mica qui ets, explica'ns els teus orígens. Consta que vas néixer a Nàpols, correcte? Sì, Napoli, ma preziosa città, no? Io nací a Napoli l'anno 1945, anno della liberazione, che diciamo che in Napoli, no? Partigiano. La mia mamma teneva una trattoria nel centro di Napoli. Trattoria és un restaurant, no? No, una fabbrica di trattori. Vale.
Vale, perdona. Vale. Ma la mia relazione alla musica provvede da familiare molto profondi, no? Molto profondi. Molto profondi. Molto. Em sona que el seu rebesavi era un cèlebre compositor, pot ser? Sì, il riconosciuto Johann Sebastian Mastropiero, no? Però, espera un moment, espera. Johann Sebastian... Secondo. Johann Sebastian Mastropiero secondo. Però Johann Sebastian no, és com es deia Johann Sebastian Bach? No. Va, com vulguis, com vostè digui. I com es va iniciar en el concerto? È difficile, è complicato. Io vaig estar lavorando, no? Nel famoso club de los bajos fondos di Napoli, el club de varietés Mussolini, che era perfetto per els homes sense parella solinis. Claro. Assistia come pianista in questo locale de signores e signors amb poca roba, no? De lussuria, sexo desenfrenato, senza protezione, molto importante. Horas e horas de Saragati a festa senza controllo, no? Berlusconi in tanga, a Francesco Totti se le via tutti, no? Clar. Naturalment. Preníem de tot. Què prenien? Alcohol, opi, cocaïna, morfina, metanfetamina, ketamina, lisipaïna, cola blanca, cola seca, cola en barra, MDMA, propofol, butanol, Marca un gol, Xavier García amb el viol... Una mica de tot. Pegamuts, també. Pegamuts. Ma questa non la conosco io. Io sono mai classico, no? È nascuto nell'anno 1945, anni della liberazione. Molt bé. Hem entès. Acceleri. Allegro. Què més? No, ma io assistia 3 volte per setmana, no? Al locale, ma fins que no posso sopportarlo més, no? I vaig començar a anar-hi cada dia. Molt bé, decisió molt assenyada. Em vaig sumir in una spirale alcolica, in un bucle, no? Una spirale come la pasta in spirale, no? Un oscuro momento, concerto in calma, tarantela di bufala. E vaig conèixer ja la grandíssima cantante Rafaela Carrà. Ojo, la Rafaela Carrà. Ojo. I ella què et va dir? Et va dir que eres bon músic? No, em va dir que no sabia tocar ni els botons de l'ascensor i que em busqués una altra professione, no? I em vaig fer crítica musicale, no? Crític musical. Doncs així és veritat que els crítics musicals són músics frustrats, no? No. En el meu cas sí, però... Vale. Generalment no. Doncs, senyor Mastropiero, l'hem portat perquè avui ens faci una crítica musical als àlbums més reconeguts del que portem d'any. Claro, sí. Li sembla bé que comencem? Us sembla bé que comencem? Vale. No em tenen prou patades al Underrock, hem de seguir, molt bé. Estoy pensando, estoy durmiendo ahora mismo. Està a punt d'agafar-li una embòlia. Doncs comencem pel primer àlbum, Lux, de la diva catalana Rosalia. È una manida di pedres, no? È difficile da mastegare, no? Sí. Pots explayar una mica més en l'anàlisi? No. Vale, molt bé. Segon àlbum així internacional, Debí tirar-me fotos de Bad Bunny. Cullerada di sorra, no? Sí? Per què? Difficile da impastare, no? Cullerada di sorra. No, a Rasca vostè... molto la garganta, no? La laringe patisca molto, no? A vostè no li agrada res, sì, la formidable banda di Giorgio Papanato e Reggaetone Magico mi gusta molto, no? Ja, després els busco. D'acord, anem a nivell local. La Ludwig Band, pel barri es comenta que ha sortit fa unes setmanes el seu àlbum. Perdona, que tengo la farlopa que me acaba de pujar aquí, que no... L'amargor baix. L'amargore di la gola, no? Io stavo aspettando, c'era una canzone con este nombre, no? L'amargore della gola, de quando... Il mondo. Ludwig Band. No quiero pensar en el amor. Vale, Ludwig Band, què n'opinem? L'has escoltat? Qualo? No me ricordo di che mi sta dicendo, puoi ripetere? La Ludwig Band. Sì, no? Ed è difficile di gestione, no? Perché primer plato mongeta, secondo plato lentia, tercer plato cigrones, no? Bueno, i ells parlen de patata i coliflor en una cançó. Questo certo, a me la patata e coliflor ma sono unos gases che non posso con...
Tiro moltos pets. No? Molta flatulenza, no? No, Molta han quedat a les 4 aquí, no. Molta flatulenza, sí. Sí. Bueno, No tenía que preguntarme per otro grupo. no, hi havia una mica més de guió, però si vols els tem. Molt bé, senyor Mastípero, si no li agrada res, no sé què vols que hi faci. No, pero me tenía que preguntar per otro artista. ¿No? Que mete Calvotero, home. He dicho antes. Què n'opines de... Bueno, com un cubata sense gel al pàrquing del Cap Bravo de Ripoll, no? Però de qui Passa estem duro. parlant ara? Que De mete mi. Calvotero. Ah, tu. Sí. No, vergonyoso. Bueno, crec que no entenc tot què vol dir ser crític vostè. Com, No, yo también pienso que no entiendo del todo, ¿no? Es como... No saber. Molt bé. Un fort aplaudiment per Ricardo Mastropiero. I passem directament ara... Grazie mille, no. Grazie. Grosso. Passem directament a lo meu i marxem cap a casa, que aquesta gent deu voler sopar. Vinga. Estàs bé? M'ha matat un infart en un Respira. moment. Oh, Molt bé, aprofitem. Bona... és que ha un moment que no he entès res, m'he posat molt nerviós. Això és la màgia de la ràdio. Fa 2 dies vaig veure una cantant italiana razmetat, Mischeta, i no va ser tan estimulant com això, de veritat. Bruixeta. Molt bé, Mischeta, anem... tot d'expats italians drogant-se, va ser horrible l'experiència. Ella molt maja, però... Italians i drogues, m'encanta tot. Bona tarda. Bueno, jo després d'això que hem viscut... gràcies. I un He deixat pico, que entri a casa i estengui la roba, noies. un pico d'heroïna per fer-ho baixar, jo porto. Sento com que m'ha crescut el bigoti. Hola. Vale. Perdoneu, havia anat a pixar i... T'has perdut una cosa, xato, ja ho veuràs pel vídeo. Després Després et passo ho el veig. VHS No, i ja espero fliparàs. que m'envieu els clips on estic quasi ofegant-me del riure i de la T'ha por. fet riure, això? És que no ho he vist. Ho he passat fatal, però Va. en el bon sentit. En el bon sentit. La meva secció no va ni de fer el pallasso ni de fer el gilipolles per internet, que estic una miqueta fart de fer això, com podeu veure, perquè vaya tela. Doneu-me un espai per fer una mica de pedagogia. Jo vull explicar coses que em fan il·lusió, coses que podem comentar així no em tapis el guió, de bon rotllo. I crec que tu com a representant del drac en català has reivindicat... Una altra vegada. No, però que has reivindicat Representant, no, artistes... Calla un rato. Artistes que ens han precedit, com la Núria Feliu o la Guillermina Mota, que són dos persones que ens encanten, i ara escoltarem un tema de la Guillermina Mota que m'encanta. Súbele el volumen. Dale, Marçal. Ponme la radio, que esta es mi canción. Més, foli. Bueno, clar. Sí o no? Com diu? Aquestes no me les sé, però sé quines són. Bájalo. Això és... Home, ni escoltarem la veu de la Guillermina. Això és Guillermina Mota cap al futbol. És un tema de jazz elèctric increïble. Jo avui portaré, més enllà d'aquest, que és increïble, portaré un parell de propostes, que em consta que més o menys ja les coneixes, d'artistes dels anys 60 menys conegudes, que et proposo que potser també els hi podries retre homenatge, de la mateixa manera que has homenatjat a les altres, i també has fet la Mariona Tarragona fent de Miley Cyrus i High School Musical, vas fer alguna cosa? High School Musical no, he fet Chapel Roan, Capella Runanta, la capella. he fet Lady Gaga, evidentment, i Hannah Montana, Mariona Tarragona. Molt bé. Doncs jo et proposaré com explotar una mica aquesta tradició de cantants femenines dels anys 60, que a mi és un tema que fins fa poc de temps pràcticament no coneixia. No va ser fins que em vaig comprar el disc Pop a la Catalana, volum 1, Home, de boníssim. l'Òscar Dalmau, que és un recull de música i dels anys 60 que vaig descobrir a molts artistes, i tant masculí com femení, com grups que apareixen en aquesta època. Llavors, anem a posar la següenta. Anem a parlar de la Jacinta. Posa'm la Jacinta. L'amo, la millor. Posa'm, a veure. Soc d'algú. La sentim? Aquesta? No, aquesta no. Aquesta? Escolta. Puja. Però que soni No la puja lletra més. aquesta vegada. Ara hem de fer. Where my people live. Vale, baixem. Qui collons és la Jacinta? Pues si no l'hem escoltada, fill meu. Us deu estar... Si no ho saps tu, tio, que ets Deu que estar portar la puta preguntant. cançó. Estimats i estimades, jo em vaig fer la mateixa pregunta i vaig dir, calla, anem a buscar-ho al Google,
A veure què diu. La Jacinta no es diu Jacinta. Ja. La Jacinta es diu, tinc apuntat aquí, Pilar Viñas Torres. Que dius, hòstia, Certament. vale, dius Pilar Viñas Torres, És que jo anem a sé buscar-te un nom diferent i la tia es posa Jacinta, que és un nom. Que també són No tot sé. versions en català Fluixet. de cançons dels 60 dels Estats Units, I no? aquest és un tema també que feien molt en aquella època, però ella té temes propis com aquest que hem sentit, diria que és lluny al setembre. I és una tia que cantava i ho feia en català, i això ho va publicar Edixa, que era una discogràfica que editava discos, i la veritat és que entre Edixa i Concentric, que és l'altra gran disquera, que són dues coses diferents i la mateixa cosa, van fer una tasca enorme per mantenir produccions en català durant aquells anys. Això, la Jacinta es va poder dedicar tota la vida a cantar, no sempre en català, però sí que va deixar alguns EPs amb temes propis i algunes versions que són increïbles. Una altra paia que porto, una altra senyora. Això va, com has comprovat, de veure que el Quim en sap molt de música, llavors com ell t'ho explica que en sap molt... No, però saps? jo la Jacinta la coneixia perquè fa un any de casualitat vaig acabar trobant la seva música a Spotify i l'escoltava. Fort. O sigui, tinc una que quedi playlist constància. Jacinta. I En sap molt de música. Sí. Aplaudiu al Joan, que en sap molt de música també, com el Quim. Si haguessis escoltat la intro, has dit que la secció anava d'això. La següent, anem a escoltar la Rosmi. Què és la Rosmi? Aquesta sí que no. Posa-me-la. Som-hi, Marçal. Però jo la vull sentir cantar, És que no has deixat cantar ningú. És per un tema de copyright, que em fa por que ens petin el Tio, vídeo. després ho arreglem, no passa res. Quan ens tombin el vídeo... Sento fred, tot és fosc i el camí és estret. Jo m'estic posant una mica tonto. Ja no sé Epa! Baixa. on és Aquest tema el va samplejar el Rodrigo Laviña, que és amic del programa, amb Extraño Ways. És un rapero. Va fer servir la base d'això. Què et sembla? Què t'ha semblat aquests instants? que M'ha hem agradat, ha tingut com aquest punt com nostàlgic, romanticón. Però una mica dark. Sí. La Rosmi és la Rosa Maria Leira. Només va fer un EP, que entre ells aquest de Tot és fosc que hem sentit, i té tot el disco té un to molt fosc. Hi ha molt poca informació d'ella a la web. Jo tinc la teoria que... És més tonto, tio. I em sona que ho he llegit por ahí, però potser m'estic confonent, que ella va de joveneta o així, o 20 i pico anys, va fer el disco aquest i després va tenir la mala sort de casar-se. I llavors, al casar-se... se li, No és broma, vull dir, molts homes prohibint a les dones fer coses. Jo estic fent pedagogia aquí. No és que No jo veig, opineu, feu bus... Al casar-se, com tantes altres dones que feien coses, van casar i se li va tallar el grifo i, joder, això em sembla una pena. I ara faré aquí un discursillo de merda, però que el penso realment, que és que em fa pensar en totes aquelles dones d'aquesta època que eren mega talentoses de la guerra, de la postguerra, i tot el que ens hem perdut, tant per la repressió externa del règim com per la pròpia repressió interna a casa de cadascuna. I quan es va al règim poder obrir una mica més, algunes van poder tirar endavant els seus projectes musicals, però quantes coses ens hem perdut. Jo, escoltant aquestes artistes, penso en la meva iaia Pilar, que ella venia de casa bona, la veritat, però i dibuixava que te cagues, era una crac, hagués pogut estudiar, fer-se dibuixant, il·lustradora, dissenyadora, qui sap, però li va tocar ser ama de casa perquè és el que tocava i bueno, en fi, des d'aquí una abraçada per la meva iaia Pilar. I per acabar, Nunca te olvidaremos, no era una Pilar. No era una... No, tio, que parla de la meva iaia, tio. Per acabar... El típic home, que té una història familiar xunga. Molt bé, Edu, gràcies. Perdó, per dir-me en peu. És bastant fort, això. Per acabar, anem amb l'única convergenta que respecto, la Núria. Què ens pots dir? La mare mareja. Què ens pots dir? És la nostra mare, una mica. Per mi ho és tot, o sigui, és que jo la vaig... Puc explicar la història de com vaig descobrir Núria Feliu? Sisplau. És que realment és una història que crec que no explico gaire, tot i que qui em coneix ja la sap perquè l'explico tot el sant dia. Jessica Pulla neix de totes les artistes o figures femenines que a mi m'han inspirat des de petita. Llavors,
Què passa? Que jo des del 2008-9 Lady Gaga així, pause up sempre. I què passa? Que jo m'imaginava una Jessie Gaga, no és broma, jo de petit em deia Jessie Gaga. I m'imaginava com tot el que estava vivint i tots els seus projectes musicals me'ls imaginava, que jo també els vivia però a la catalana, no? Que Jessie Gaga actuava als Gaudí i aquestes cosetes. Sí, no és broma, els Enderrock. Els Gaudí és... Els Enderrock ho he aconseguit i ja mai més, però bueno... No ens tornaran a perquè convidar. jo mateixa m'heu tubatat, o sigui, no passa res. Ens hem de... Mira, jo si mai me per conviden... insultar aliança catalana, feos. Era com un somni molt baix, tipus, és com puc actuar als Oscars o actuar als Gaudí. Sí, és molt oi? baix el... Bueno, però no passa res, jo honestament Eres molt català. als Gaudí m'encantaria fer un... Hem de tallar ja? No. Vale. Que tu als Enderrock et vas com immolar, en certa Em vaig manera. immolar, però jo als Gaudí faria un Angela Bassett did Què vas fer thing, als versió Enderrock? actrius catalanes. Què vas fer als Enderrock? Tio, deixa'm... Les mariques ho han entès, això. Caramba. All the ladies in the room. Bueno, jo faria aquest moment, sí. Vale. I què més? I res, doncs m'imaginava com pues això, no? I llavors Lady Gaga va treure el seu primer disc de jazz amb Tony Bennett, Chic to Chic, el 2014-15, i jo em vaig imaginar, doncs, quin artista jazz gran, que té una carrera ja consolidada de molts anys, seria, no? I em va venir el cap Núria Feliu, sense pràcticament haver sabut res d'ella, i llavors va ser buscar a internet i corroborar-me a mi mateix de dir, hòstia, és que a més té versions al català de cançons que Lady Gaga també ha versionat amb Tony Bennett, tant en aquest disc com el que va treure el 2021, l'últim amb Tony Bennett abans de que morís, Love for Sale. I va ser és que m'ho estàs donant tot aquí. I a partir d'aquí jo vaig segregar Núria Feliu al Facebook, perquè tenia Facebook llavors, i em va ficar al seu grup de Facebook de club de fans de Núria Feliu. Uau. On cada dia o cada 2 dies ficava fotos d'ella a pobles que anava a recitar, i jo li vaig enviar un missatge per Facebook dient-li, ets la Liza Minnelli catalana. I em va dir, gràcies, i li vaig dir que era de Valls, i em va dir, actua al Cuber no sé quin dia, vine si vols. I jo vaig anar amb uns pares i em van dir, no, i jo, vale, teniu raó, i no vam anar. Però jo la vaig conèixer al Liceu, el 2019, a la porta del Liceu, poètic. I ja està, i a partir d'aquí va ser hòstia, aquesta dona em sembla bastant interessant, i quan vaig començar a pensar una idea de travesti, em venia molt al cap ella, de dir, és que jo crec que vull parlar d'ella, perquè crec que hi ha alguna interessant en ella, i també com mirant-me més la seva trajectòria, salvant les distàncies d'ella, que era la Liza Minnelli catalana, avui en dia diria més que és la Shirley MacLaine catalana, però sí que apuntava maneres i vaig dir, és que estic cansat de dir que els referents de fora dels Estats Units i més internacionals són superpotents quan a casa nostra tenim coses molt interessants. I gràcies a l'Òscar Dalmau i a l'exposició que van fer al Palau Robert fa 2 anys, per mi se'm va acabar d'obrir un món que jo ja tenia mínimament allà, però se'm va acabar d'obrir i vaig dir, uau, que tia, que ho heu tocat tot, i sobretot una entrevista que projectaven a l'exposició de en català es pot fer tot i es pot cantar tot. Una cosa és que no t'agradi, però es pot fer. I jo, doncs tens raó. I ara anem a escoltar un tema... aplaudiment, primer. Aplaudiment. Un tema de l'any 78 amb lletra del Guillem de Fac, que és absolutament d'actualitat. Estimo Barcelona. Pinxamelo. Tan bo aquest disc, el de Viure a Barcelona. I mentre... Hi ha el vídeo. És boníssim. Tinc aquest vinil a casa, les lletres estan com en tiquets de supermercat, és tan increïble. Aquesta cançó és Estimo Barcelona, és increïble, busqueu-la perquè hi ha de tot, hi ha absolutament de tot, i a part és així com funky, guarro... I hi ha la mítica Mireu com va, mireu com ve. Mireu com va, mireu com ve, la vida pels carrers de Barcelona. I la cançó de Sants, sí, tot. La cançó del carrer de Sants. Sí, però no és la de l'anunci, és una altra. És així una balada intensa, com un esbardocells, com un esbardocells. Havia trobat com un lloc on agafar-me, en plan, estic entenent del que esteu parlant i me l'has tret als mans molt ràpid. Radio Televisió Espanyola. A la carta estan tots els videoclips seguits del Viure a Barcelona. Sí, Sí. Pues mira, m'ho he apuntat. Igual que el Caliu a la Faliu, un programa que feia allà boníssim. Jo et proposo des d'aquí, abans de ja despedir el programa finalment, fem un espectacle d'això. De què? Del Viure a Barcelona? Del Viure a Barcelona. Uf. Jo que visc a la Barceloneta tinc molt de material, noies. Fem tu i jo. Pues fins aquí el Bob. Jo crec que fins aquí el Bob. El Bob. Fins aquí el Bob. Gràcies, ties. Bob has Moltes gràcies. A Cala Panarra. Moltes gràcies als tècnics. A Jaume Collboni, ets un dimoni. A la meva iaia, al públic assistent i especialment als nostres amiguets de Diagonal, que ens han vingut a veure. Diagonal, eix del mal, diagonal.
Antiga reunió al CPC, m'han dit abans. El Nil per l'ajuda indispensable telemàtica pel tema sonor i, com no, un altre fortíssim aplaudiment pel Joan Gavàs, Jèssica Pulla. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Un tio! I res, marxem? Sí. Vinga, a fumar cigarros. Ara, a fumar cigarros Fumeu cap per al mi, bar. noies, que jo he deixat de fumar. Ui, i visca el Barça, i l'Espanyol, i el Sant Andreu.